Els valencians tenim arrels, ací i allà. Hem eixit de casa buscant treball, il·lusions. Ara és temps de canvi, el món està canviant. Els valencians tenim un compromís amb el món, el compromís de fer possible més treball, més idees, més il·lusions. Pels que estan a casa i pels que viuen fora, el compromís de tots, sense exclusió.